Aquest, tot aquest cas comença ja fa 3 anys, a partir de l'abril del 2010, que el senyor Xavier García Albiol reparteix uns fulletons per diferents barris de Badalona, en els que vinculava directament delinqüència, immigració, bueno, la delinqüència, incivisme, inseguretat, a un col·lectiu molt concret que són els gitanos romanesos. A més d'aquests conceptos, va començar a fer unes declaracions per diferents mitjans de comunicació, en el que no només reafirmava aquesta acusació, sinó que encara ho agreujava amb discursos racistes. A partir d'aquí vam decidir, bueno, que tot i que era la línia del PP de Badalona, que havia traspassat els límits i que valia la pena, doncs, posar una querella, tot i sabent que seria molt difícil que arribés a un judici, doncs que cal intentar-ho per frenar el discurs de l'odi. Potser, estic parlant segurament sense dades, sense tindre... em puc equivocar. El fin no justifica en este caso los medios. No vale cualquier manera, no vale un atajo para llegar al poder. No se puede llegar al poder cometiendo un delito de injuria colectiva provocadora, que es en definitiva lo que esta parte está defendiendo. No se puede, no se debe permitir, se debe entonces aplicar el ordenamiento jurídico vigente. Dice, le llama la atención al relator especial la aparición de incitación al odio y el discurso xenófobo entre los políticos, sobre cuyo aumento informaron varias ONG. Al respecto, se mencionó la retórica populista e intolerante dirigida contra los romaníes y la tendencia a criminalizarlos. I és el que vaig fer, i escolti, després podem anar amb matitzacions, però mira, escolti, cada dia jo m'equivoco 10 vegades, intento encertar-ne en 15. De trajectòria que sempre ens hem mostrat la nostra neutralitat en el que és el partit. Som una entitat d'acció política, però no d'acció partidista, i que això ho hem fet com a organització de defensa dels drets humans i des de la responsabilitat social que tenim en aquest sentit. O sigui que tota la justificació, tant del senyor Albiol com de la seva defensa, de dir que això semblava un judici polític, explicar-li que no, que és un judici per haver fet un discurs a l'odi i un discurs racista.